Les obres de millora en l'avinguda de Ribarroja han arribat a la seua fi. Una de les principals artèries del municipi de l'Eliana ja gaudeix, des de principis de desembre, de més seguretat, més comoditat i millors infraestructures tant per a conductors com a vianants. L'obra, que s'ha executat en dues fases, contemplava la repavimentació i ampliament de les voreres en tots dos costats, la millora de l'enllumenat i el canvi de la conducció d'aigua, així com la millora del carril bici dels carrers Serra de Mariola, Vinatea i Nules. Tot això encaminat a la pacificació del trànsit, bastant intens en determinades hores del dia, a millorar l'accessibilitat i a incrementar la seguretat viària. La primera fase es va executar sobre les voreres de les nombres parells del vials, ocupant-se la segona, que ha conclòs recentment, dels nombres imparells. El finançament de l'obra ha sigut conjunta de la Diputació de València i de l'Ajuntament de l'Eliana, en un pressupost de 168.000 euros per part de l'entitat provincial i 68.000 euros de l'administració local. Al final lo que pretendemos es impulsar la movilidad sostenible y para eso es necesario que las aceras del pueblo vayan creciendo y en esta dirección que hemos tomado ya hace mucho tiempo, vamos a continuar trabajando por la movilidad sostenible de nuestro pueblo.